Benvolguts oients de la segona hora i de RAC1, ens sap molt greu no poder ser avui en aquesta presentació gironina, però realment m'ha estat impossible reunir tot l'equip per una ocasió com aquesta. Escolta, perdona, em pots portar un altre? Hola, esteu aquí. Bueno, m'heu estat demanant tot l'estiu que si faré el Get Fit una altra vegada aquesta temporada. No només faré Get Fit, sinó també Get Fat. O sigui que si hi ha algun restaurant que ens vulgui convidar, jo tastaré amb molta gratitud el vostre menjar i ho comentarem a la ràdio. És una llàstima que no hagi pogut venir el Jair, però bé, ja dirà alguna cosa, suposo. Sí, seguim com cada any, no sé quina temporada, la setena o així, però segueix tot igual. Tot igual, sí, les mateixes seccions. Alguna novetat? I el Llimo segueix, Ojo, és molt important perquè la gent no ho sabia. Bé, Xavi. Ai, gràcies. Ja està allà. Ei, què tal? No he pogut anar-hi perquè vaig molt liat, ho sento. Però continuo, segueixo bàsicament per la Candela, per veure-la cada dia. Ah, mira, si està ja. Candela! Candela! Ei, hola! Ja ho veieu, jo tot l'estiu treballant a la versió, ha estat un estiu molt dur, de fet tinc moltes ganes de tornar a la segona hora, el bundó m'ha explotat moltíssim, és cansada de treballar en hores, 3 hores de programa, és un cansament, moltes ganes de veritat de tornar a... Hola, què fas? Està bé, de calor. Sí, gràcies. Perdona, el mojito que havies demanat. Hi ha unes pastes a les que... No podem acabar el vídeo, estic... Ah, hi ha un vídeo. Sí, això després, nois, després, ara no. Llavors, un moment, perdona, no molestis, escolta. Jo veieu, molt dur treballar a versió. Ens veiem a la segona hora. Bé, doncs ens sap molt greu que no ens haguem pogut trobar avui tots a Girona, però gràcies a les noves tecnologies hem reunit l'equip de la segona hora per anunciar-vos que dilluns sí que ens tindreu a partir de la 1 en antena. I ara aquí penso, per què hem gravat aquest vídeo si estem tots junts aquí? Per què no anem a Girona? Què dius? Que anem a Girona, Ah, sí, sí. Anem-hi ara, va. Va, Vinga, som-hi. vés Cap a Girona, va. així. Vaig passant, Sí. Adéu. Llimo, paga tu! Ja venim, Quim! Ves tirant. La segona hora, amb Quim Morales, de dilluns a divendres, d'1 a 2 del migdia, a RAC1.